L'Andorra rebia avui a l'Atlètic el Picat, que arribava a Xavall com a cuer de primera catalana amb només 3 punts. Justo Ruiz, encara sancionat, ha vist el partit des d'una localitat privilegiada, ben a prop de la banqueta. Primera meitat molt i molt ensupida, sense ocasions per cap bàndol. L'única arribada ha estat en aquest llançament des de la cantonada de Mejías, que rematen entre ell de fons Lima i un defensa del travesser. A les acaballes del primer temps, Andrés ha jugat l'expulsió amb aquestes mans fora de l'àrea. A la segona meitat, el partit ha continuat amb la mateixa dinàmica, amb una Andorra que era incapaç d'inquietar la porteria rival i un Alpicat que esperava la seva oportunitat al contraatac. Quan semblava que el partit acabaria en empat a 0, ha aparegut el davanter de l'Alpicat, Ivan Lorenzo, internacional absolut andorrà, fet a les categories inferiors de l'Andorra. Lorenzo ha marcat un gran gol que ha donat els 3 punts a l'Alpicat.